La memòria no se toca. La memòria no se toca. La memòria no se ven. I és persistent. I ja no la podem fer, que tornarem. Que la lluita continua. La memòria no se toca. Memòria per la unitat. Juntes i junts, tots i totes, de forma integral, lluitant contra les injustícies. Això és la memòria. Això és la memòria. No ho volen, però això és la memòria. Comptau en nosaltres. Comptau en nosaltres. Gràcies a tota la gent que ha donat suport en aquesta concentració. Gràcies a totes les entitats que us heu sumat a la plataforma i que mos doneu suport. Moltes gràcies a tots i totes que sou aquí. Gràcies. Comptau en nosaltres. Comptau en nosaltres. En la gent de la memòria. Perquè la memòria ens abasta i ens abraça a tots i totes.